Aquest és un tutorial que mostra com funciona la diagnosi econòmica de Menorca, que és aquest eina aplicatiu que el Consell Escolar de Menorca, juntament amb l'IME i l'OPSAM, han publicat aquest mes de juny de l'any 2021. A través de la web de l'OPSAM, clicant en l'enllaç corresponent, s'accedeix en aquest aplicatiu sense necessitat d'instal·lar cap tipus de software ni de registre d'usuari. Una vegada hem clicat en aquest enllaç, accedim en aquest aplicatiu i veiem aquest menú principal, que dividim clarament en tres parts. A la part superior tenim aquesta presentació, la presentació del projecte, tenim un índex dels indicadors amb la incidència temporal, les fonts, les unitats de cada un, i tenim una sèrie de notes metodològiques que ens ajuden a entendre i analitzar millor cadascun d'aquests indicadors. La segona part d'aquest menú principal seria el quadre de comandament, que tenim tant en format de gràfics com en format de taules i que al final és un recull que permet monitoritzar aquells indicadors que es consideren més rellevants. Si clicam damunt del quadre de comandament de gràfics, veiem com podem veure l'evolució per l'any 2019, 2020 i 2021 d'aquells indicadors que s'han considerat incloure en aquest quadre. Tornant al menú principal, podem accedir al mateix quadre en format de taules, que a més aquí tenim la variació interanual i un indicador visual en format de semàfor per poder concloure o poder analitzar si la tendència d'aquest indicador és positiva o és negativa. La tercera part d'aquest menú principal ja serien els blocs de treball. De blocs de treball en tenim 8, tenim un de consum i demanda, un d'empreses i activitat econòmica, mercat de treball, mobilitat, construcció, sector primari, turisme i context internacional. Cadascun d'aquests blocs inclouen una sèrie d'indicadors que intenten analitzar aquest sector en concret. Si clicam damunt, per exemple, del consum i demanda, veiem com ens dirigeix a un menú específic d'aquest bloc, on a l'esquerra veiem una taula resum amb les taxes de variació interanuals per cadascun d'aquests indicadors i a la dreta tenim un llistat dels indicadors que inclou aquest bloc. Clicant damunt qualsevol d'ells accedim directament a la informació. Des d'aquí podem tornar una altra vegada al menú principal, podem tornar enrere i dirigir-nos a un altre bloc de treball. Per exemple, el bloc 7 de turisme, on veiem el mateix. Veiem una taula de resum a l'esquerra i el llistat d'indicadors a la dreta. Si el que ens interessa, per exemple, és analitzar el moviment de viatgers, clicam damunt del moviment de viatgers. Aquí veiem que hi ha 3 subindicadors. En aquest cas seleccionam el 7.2, que analitza el moviment de viatgers a l'aeroport de Menorca per país de residència. Clicam i accedim directament a les dades. En primer lloc, veiem que tenim el títol aquí dalt, la font d'informació, les unitats amb les quals es representen cadascun d'aquests indicadors i l'àmbit temporal, és a dir, la primera dada que tenim disponible, que en aquest cas és gener de 2020, i la darrera dada que hi ha disponible, que en aquest cas és abril de 2021. A continuació, ens hem de fixar sobretot en els segmentadors, és a dir, els segmentadors són allò que ens permet jugar amb la informació i fer que els gràfics, sobretot, siguin interactius. Si a nosaltres ens interessa només analitzar l'evolució del moviment de viatgers durant els darrers 4 anys, seleccionam any 2018, any 2019, 2020 i 2021 i totes les visualitzacions s'adapten en aquesta petició que nosaltres li hem fet. Per tant, tots els gràfics que veiem aquí estan adaptats en aquests 4 anys. Només inclouen la informació d'aquests 4 anys. Si jo, en canvi, el que ens interessa és analitzar els moviments de viatgers de l'any 2017 en comparació amb l'any 2019, veiem com tots els gràfics s'adapten una altra vegada a la petició que nosaltres li hem fet. Si consideram que un gràfic
no es veu molt clar o no es veu prou clar, tenim l'opció de clicar al mode d'enfocament i veure-la en pantalla completa. Qualsevol d'aquests gràfics ens permet realitzar aquesta acció i veure molt més en detall la informació que es mostra. A partir d'aquest indicador podem accedir tant en el menú específic d'aquest indicador com en el menú de turisme com en el menú principal, on des d'aquí podríem accedir en el bloc que ens interessés més. I fins aquí aquest tutorial, espero que hagi quedat clar com funciona aquesta eina i puguem donar resposta a les preguntes que us fareu.